Benvinguts de nou a Lletraferits. Avui parlarem d'un llibre que va causar un grau en renou a les xarxes socials. Es tracta de Quicksilver, de l'editorial Fairies. El podríem incloure dintre del gènere del romàntesi, és a dir, una barreja entre la fantasia i el romanticisme, perquè té un pes important també a la trama. El llibre és molt entretingut. Passes pàgines quasi bé sense adonar-te'n. Quin problema hi ha? Que tal com passen se'n van. Resulta que fa setmanes que el vaig llegir i no recordo res de la trama, no em va quedar res. És un llibre molt entretingut quan l'estàs llegint, amb unes escenes picantetes, tensió sexual, que està molt bé, el món del que tens ganes de saber més, però després queda en no res, no té profunditat. El punt contraprincipal per mi va ser la protagonista. No l'entenia, no m'agradava i no compartia en absolut les seves decisions. I l'altre punt va ser el gir final, sense entrar en cap tipus de spoiler, però diguem que no em va agradar. Potser és perquè tenia unes expectatives molt altes, però encara tinc una esperança. Resulta que aquest primer llibre l'autora el va fer sense comptar amb l'ajuda de cap editorial. No va tenir cap revisor que vigilés que tot el que estava fent fos coherent, lògic o que li donés recomanacions i idees per seguir endavant. En canvi, el segon llibre ja ha comptat amb un procés editorial i, com sabeu, jo dono molta importància a aquestes coses. Què me'n dieu? L'heu llegit? Penseu el mateix que jo? En fi, moltes gràcies i salutacions en aquesta nova etapa de Biblioteca. Adéu, lletraferits!